Bon dia a tots, ja són les 10 del matí aquí a Barcelona. Benvinguts al programa Efecte Papallona, un espai únic a Catalunya en el qual dia a dia coneixem històries de cooperació totalment reals que han marcat la vida de persones normals i corrents, com jo i com tu que m'escoltes. Aquest programa el fem amb la vostra col·laboració i sou vosaltres qui li doneu sentit tot compartint les vostres experiències. Avui contem amb dues adolescents, la Roberta i la Mariona, que ens porten una història dolça en tots els sentits, com podreu descobrir quan ens l'expliquin. Benvingudes a l'Efecte Papallona. Bon dia. Bon dia. La vostra història ha succeït fa només una setmana, però va començar fa molt i molt temps. He de dir que quan els meus companys de redacció me la van explicar, no podia creure-me-la. Però potser millor que l'expliqueu vosaltres, oi? Quan comença la història? Bé, tot va començar fa uns 10 dies. Érem al supermercat acompanyant la nostra àvia. La pobra té moltíssimes catarates i veu molt poc, així que la vam acompanyar. Sí, és que era un dia molt especial. El meu avi s'havia trencat el maluc un mes abans i aquell dia li donaven l'alta. No estava encara al 100%. El pobre home ja hauria d'anar amb cadira de rodes durant un cert temps, però estàvem tan contentes que ho volíem celebrar. Crec que viviu amb els vostres avis, oi? Sí, així és. I com és això? Bé, és que vam perdre els pares en un accident quan eren petites. I ells ens han fet de pares i d'avis. Ens els estimem molt, a tots dos. Però l'avi és tan bona persona. Entesos. I com segueix la història? Doncs això, que érem al supermercat. Li volíem fer una festa modesta, perquè, esclar, els únics diners que entren a casa són els dels meus avis, i amb la pensió no s'arriba gaire lluny. Havíem comprat pernil del bo, que li encanta, i també altres coses. Tota l'estona ens vam estar mirant els preus perquè el pressupost era força ajustat, fins que llavors el vam veure. El què? Què vau veure? Un pastís fantàstic de xocolata amb maduixes, el preferit del meu avi. I les dues van volar fins al mostrador de la pastisseria. I sense voler vam empènyer un home, amb cabells llargs, que estava demanant no sé què a una de les venedores. Però no li vam fer res, Li vam demanar perdó, i ell va seguir demanant. El cas va ser que nosaltres vam preguntar a la venedora que quant costava. I quan vam saber el preu, totes dues vam dir a la vegada que era massa car i que no ens ho podíem permetre. És que era un regal pel nostre avi i que havia sortit de l'hospital. En total ens faltaven uns 25 euros. Llavors, la venedora ens va oferir un altre que sí podíem pagar, però la veritat és que no ens agradava gens, i encara menys pel nostre avi. I què vau fer? Doncs el vam deixar, ves, què havíem de fer? Sí, però llavors aquell senyor ens va parlar. Quin senyor? El que havíem empès sense voler, el dels cabells llargs, i ens va dir que agaféssim el pastís, que ens el comprava ell. Esclar, nosaltres ens vam quedar de pedra, i la nostra àvia, que s'havia acostat al mostrador, i que tot i no veia l'hora massa, tenia l'orella molt fina. Li va dir que moltíssimes gràcies, però que no podíem acceptar-ho. El senyor dels cabells va insistir, i ens va explicar a les 3 per què ho feia. Resulta que 30 anys enrere, ella es va trobar en una situació molt similar al dia del seu aniversari. Aleshores, era un nen de només 8 anyets, i sa mare li volia comprar un pastisset. Però aquesta no tenia gaires diners, i li va dir que no el podia comprar. Resulta que un home amb ulleres, que era a la cua darrere d'ells, es va oferir a comprar-li. Després d'insistir-li un parell de vegades, la mare del nen va acceptar tot dient-li a aquell home amb ulleres que li donés l'adreça perquè al final de setmana li pagaria. I què va fer l'home amb ulleres? Doncs va agafar un paper i va escriure unes paraules amb un bolígraf i li va donar el paper al nen i va marxar. Però resulta que no hi havia escrit l'adreça, no. I què hi havia escrit? Hi havia escrit aquest text. Un acte sincer d'amor crea una espiral sense fi. A veure si ho entenc. Aquell home amb cabells llargs li va comprar un pastís a aquell nen i li va escriure aquesta frase. I aquell nen, 30 anys després, us va comprar també un pastís. És així? Sí, és així. Esclar, llavors nosaltres dues ens vam mirar i li vam dir que l'acceptàvem, amb la condició que ens permetés convidar-lo a la nostra modesta festa. L'àvia hi estava d'acord. Nosaltres no teníem encara clar si lo donaríem al migdia o a la tarda, així que ell ens va dir que ens donava el mòbil perquè li truquéssim per dir-li l'hora. Ens el va anotar en un paper, el va posar mig entaforat en l'embolcall del pastís i tot seguit va marxar.
Mentre sortia de la botiga, li vam dir que no sabíem el seu nom i ell, sense aturar-se, ens va dir tot somrient que era l'home de la cua i llavors va marxar. Caram, quina història més estranya. Però això no s'ha acabat, oi? Ah, no. Resulta que vam arribar a casa de l'avi, amb el pastís, i totes tres al·lucinades pel que havia passat. Quan vam obrir la porta de casa, estàvem tan excitades que no vam pensar que l'avi era dins, i sense saber com, ens el vam trobar al rebedor. És a dir, que la sorpresa se n'havia anat a Norris. I li vam haver d'explicar. Li vam dir que havíem vist un pastís que li encantaria, però que era molt car, que el senyor del barret ens l'havia regalat i que teníem el seu telèfon. I llavors l'avi ens va dir que tot plegat era molt estrany i que li donéssim el paper perquè ara mateix ell el trucaria. Sí, i ho deia tot nerviós. Nosaltres no enteníem què passava i temíem que no tingués un ensurt. Llavors no el vam voler atabalar amb allò que ens havia explicat l'home dels cabells llargs. És que estava molt excitat, de veritat. I llavors, què va passar? Tenim tota l'audiència pendent. Doncs que l'avi agafa el mòbil, agafa el paper que hi havia entaforat en l'embolcall del pastís, el desplega i sabeu què es troba? No. Doncs no hi havia el telèfon, no. Hi havia diverses frases escrites. De dalt a baix, al paper hi deia això: un acte sincer d'amor crea una espiral sense fi. I més a baix, amb una lletra diferent, hi deia que torna sempre de la manera més impensada. O sigui que l'home amb ulleres que li havia comprat el pastís aquell nen era el nostre avi i que ara aquest nen, convertit en un home, li tornava l'amor que ell li havia donat d'aquesta manera. Quin embolic! El nostre avi es va treure les ulleres, ens va abraçar i entre sanglots ens va explicar com el va entendrir la mirada d'aquell nen, 30 anys enrere. Amics i amigues de l'Efecte Papallona que ens escolteu, us havia dit que aquesta era una història dolça en tots els sentits. Estic segur que no us haurà deixat indiferents. Avui la Roberta i la Mariona han volgut compartir una experiència que demostra el poder dels actes de solidaritat i que tots formem part d'un sistema interconnectat. Gràcies a les dues per obrir-nos els ulls amb la vostra història i recordeu, amics que ens escolteu, un acte sincer d'amor crea una espiral sense fi que et torna sempre de la manera més impensada.